puc deixar-te llegir el llibre. Però per què? Jo vull llegir-me'l. Perquè quan comences no podràs parar. I què passarà quan me l'acabe? No podràs menjar, no podràs dormir, no podràs viure. El final és massa fort per a tu. Per favor, ho suportaré. Està bé, te'l deixe, però qui avisa no és traïdor.